Hola gent, estem un altre cop aquí per comentar algunes de les fonts de selectivitat, en aquest cas la transició espanyola. Fonts relacionades amb Catalunya, en tenim unes quantes. La veritat és que fins i tot tenim una espècie de protagonistes com és el cas de Manel Armengol i La Vanguardia. En aquest cas, doncs, tenim dues fotografies del mateix moment, aquelles protestes que hi ha a inicis de la transició, que en recordeu-vos que tenen més a veure potser amb el franquisme que no pas la transició en si. Aquella oposició que tenim a finals del franquisme, doncs la tenim a inicis de la transició. I no és diferència el tema de Catalunya. Catalunya, doncs, tot el tema de les amnisties i altres demandes, doncs, que les podem veure en aquestes dues fonts i fins i tot en la segona, que és aquesta de llibertat, amnistia, estatut d'autonomia. Repeteixo, de Manel Armengol, 76, és a dir, en etapa de Carlos Arias Navarro. Llei de la reforma política. Ja comencem amb política espanyola. En aquest cas, doncs, tenim aquella reforma que ha de passar per Corts. També tenim la presència del cap d'estat, Juan Carlos. En aquest cas són uns articles, de fet és el primer, i llavors comentar de què va aquesta llei, sobretot arrel d'aquest text que en són. Són les primeres formes que té Suárez per desmuntar aquell franquisme dins de dins. Un dels pactes que fa Suárez precisament és la reinstauració de la Generalitat i, òbviament, després el seu estatut. Aquí tenim dues fonts que estan molt relacionades i, de fet, si us surt la segona, la imatge, doncs recomano que tingueu en compte també aquest text, que és el discurs que fa Josep Tarradellas, president de la Generalitat a l'exili. Res més a comentar. És tot el tema de quin és el procés que fa la Generalitat, quina és la seva evolució i el seu estatut, que recordeu-vos que és aprovat per referèndum. També tenim una font de l'àmbit social, és l'assassinat dels advocats laboristes, assassinat actuat per l'extrema dreta. Aquests terroristes d'extrema dreta, doncs, han de tenir en compte les diferències que hi ha entre aquests i els diversos terrorismes que hi ha en aquesta època. Aquesta font, el que és important és, bàsicament, el text que està associat i que us apareixerà a la part, si no recordo malament, la part C, la pregunta C. Llavors, gairebé és més treballar aquest text que tinc a sobre meu, no pas la fotografia o la portada de La Vanguardia Espanyola. En aquest moment es deia La Vanguardia Espanyola. El que potser és molt interessant és el tema de les comparatives de les eleccions. I sobretot, encara que tenim també les eleccions del 79, potser la comparativa té més suc si comparem les del 77 i les del 82. Recordeu-vos que ja en 82 considerem democràcia, o inici de la democràcia. La comparativa, doncs, és això, és la pèrdua de poder que té el Centro Democrático i com el PSOE ho va guanyant encara més poder. Altres aspectes, doncs, el comunista, com va perdent, etc. I Alianza Popular, encara que surti aquí Alianza Popular, el seu nom va canviant, però bàsicament ja s'associa que són els aspectes com els referèndums. No acostumen a sortir gaire, i si surt aquesta font. Que aquesta font és problemàtica, però com és de les poques dels referèndums, doncs pot sortir. Per què és problemàtic? Perquè a dalt diu una data i després en diu una altra, i això és una mica, pot confondre. Però és font de referèndum, per tant s'ha de tindre en compte i s'han de saber explicar els referèndums, diferenciar quins referèndums s'han fet, etc. Tema d'Estatut d'Autonomia. Doncs, òbviament, aquí tenim el preàmbul de l'Estatut d'Autonomia, estatut que, recordeu-vos, queda una mica retallat a Madrid, però que després, òbviament, s'aprova en referèndum. És
l'Estatut de Sau, i comentar només el que diu el text. Pactes de la Moncloa, o també conegut com Acuerdo sobre el Programa de Saneamiento y Reforma de la Economía. Bueno, recordeu-vos que la transició comença amb una crisi, la crisi del petroli, arriba a Espanya, afecta molt a l'economia espanyola i tornem a tenir un altre cop un estat en crisi. Aquestes fonts, que també són les que dèiem abans a d'elles, són fonts que estan molt associades i que poden sortir una o l'altra. La versió en color té altres versions també en blanc i negre, en aquest cas em sembla que és del Mundo o del País. Bueno, poden sortir variacions d'aquestes en color. Però, torno a repetir, és una font que hauríem de tindre associada en aquest text que tenim a dalt. Què té de gràcia aquesta de dalt? De fet, a mi em sembla molt interessant perquè surten les persones que signen aquest pacte de la Moncloa o aquest acuerdo sobre el bla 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 bla. Molt interessant perquè és els pocs aspectes econòmics que té aquesta època i llavors tota aquesta complicitat que hi ha entre tots els partits que volen portar el país cap a la democràcia. Segons quins altres aspectes, més empresarials, més de proletariat, però que tenen, unes idees conjuntes i que aquests pactes de la Moncloa demostren. 23F. El 23F, de fet, bàsicament tenim dues fonts. Una és d'aquesta, encara que tenim altres aspectes, altres fotografies que tinguin a veure amb el 23F, aquesta potser és la més famosa, no? La de Tejero pujant i aturant el Congrés dels Diputats. Aquesta font, bàsicament, és això. Parlem de la dimissió de Suárez cap a una miqueta endavant i què és el que volien aquesta gent, perquè estan fent aquest cop d'estat, o aquest intent. L'altra font associada vindria a ser el missatge de Juan Carlos I. És un missatge que es fa la nit del 23 al 24 i que, per tant, és una font primària i aquest, és el discurs en si. No té més, és comentar quina és l'opinió de Juan Carlos i llavors el tema del 23F i la dimissió de Suárez. Aquesta font ja comencem amb aquelles que jo crec que no sortiran, per diverses problemàtiques. Aquesta font, tot i que és una font molt interessant, el que ens fa és una comparativa entre aquell aspecte social dels treballadors. Estat, treballadors, empresaris, etc. Llavors tenim, els tres pactes més típics d'aquesta època, però fixeu-vos que la següent, l'última, és el 1985, és a dir, ja és democràcia. Per tant, és una barreja que ja afecta ja amb el primer mandat del PSOE. No sortirà segurament per això, i a més perquè és una mica, no complicada potser, però sí que és una mica liosa. També és una font secundària, tampoc no acostumen a sortir gaires fonts secundàries, i llavors, es pot fer una comparativa molt interessant de quins són els pactes, quina col·laboració hi ha, etc. Banda salarial pactada, IPC, etc. Està molt bé, és molt maca, però difícil de trobar, molt difícil. Altres fonts difícils de trobar, ja hem parlat en anteriors vídeos del tema del color, Partido Comunista d'Espanya, el color vermell, associat molt als comunistes, als socialistes, etc. L'escala de grisos aquí potser és molt perillosa i per tant és una foto que si no ha desaparegut ja, poc li queda. No crec que surti. És gairebé molt poc probable que surti. Altres fotografies, o en aquest cas la portada de l'Avui. També crec que desapareixerà per diversos factors. Tot i que hem comentat abans alguna portada, el que al final es comentava bàsicament és el text que anava associat i que ens surt, a la pregunta. En aquest cas, l'any que es va publicar aquesta font, que es va publicar, la font a selectivitat, no es va fer això. I el que es deia és que es comentessin les frases de
que hi ha aquí al costat, les frases d'ahir. Llavors, és una font que no aporta res, repeteixo. El que s'ha de fer és posar aquests textos a part, com s'havia fet en l'anterior font que hem vist. És una font que pot despistar, que es pot mirar el titular, el subtítol i fins i tot algú que voldrà llegir el text petit. No és útil. No és útil i és, de fet, bastant perillosa. Altres fonts. Fonts que, repeteixo, no aporten res. Són aspectes més aviat curiosos i que al final realment no valen la pena. El pòster que tinc a sobre de Suárez, de Unión de Centro Democrático, és el tema de les eleccions que es van fer a la regió de la província de Barcelona i que són les eleccions del 77, no? I ja hem vist altra font més interessant, que és la d'analitzar els resultats, a nivell general, òbviament. I aquí a l'esquerra tenim una font que ens analitza els resultats d'Unió de Centro Democrático a nivell regional, el que seran després, òbviament, les comunitats autònomes. I que, repeteixo, no té cap interès, no? O sigui, al final el que importa és que guanya, entre cometes, Unión de Centro Democrático i que ha de pactar amb els altres partits. No li veig un ús real a aquesta font, a part del fet curiós de dir, ostres, mira, doncs a Catalunya li va anar molt malament i a Canàries li va anar molt bé. A part d'això, poca cosa més. I aquestes són les fonts de la transició. Recordeu-vos que els textos sí que els heu de dir que si són primària o secundària, però les altres fonts no. Vale? Els senyors de selectivitat ho volen d'aquesta manera i, sigui pedagògic o no, i que, per tant, aneu sobretot associant aquelles fonts amb una part del context que vosaltres pugueu treballar. Això és tot. Ens veiem al proper vídeo. Que vagi bé. Adéu.